Cuando la vida de dos hermanas vale 9.000 euros, es el momento de reflexionar en qué tipo de sociedad vivimos con sineficacia de las muertes de estas dos hermanas del barrio de San Andreu de Barcelona. Denunciamos un exceso de burocratización ante estas situaciones para ofrecer un acompañamiento y una ayuda que llega tarde. Solo el apoyo mutuo, la solidaridad, el empoderamiento, convertir la desesperación en rabia y la movilización para tener, para decir basta. No son suicidios, no son suicidios, son asesinatos. Que hem convocat avui era més que res fer un acte de la solidaritat cap a les persones que pateixen i que amb vocacions es veuen obligades a perdre la vida per culpa d'un desnonament i per una altra banda denunciar, aprofitant que estem a la plaça de Sant Jaume, denunciar a les tres institucions que creiem que són directament responsables perquè hi hagi gent tallant-se la vida per culpa de no poder accedir a un habitatge o no poder-ho pagar. Si volem denunciar directament a la Generalitat, a l'Ajuntament i al govern de l'Estat, que la seva passivitat o falta de contundència per resoldre un problema que ja ens ofega i ens mata des de fa 15 anys tranquil·lament i no han sigut capaços perquè ara estan mirant cap a una altra banda. No han podido llegar a esta familia, ¿no? Entonces, ellas lo han vivido en soledad y yo creo que lo peor que pueden hacer las familias que tienen el problema de vivienda es pasar toda esta situación en soledad. L'administració podria estar fent coses des de fa molt temps perquè el d'ahir no s'hagués produït. A lo millor en aquest cas concret tampoc desconeixem la història perquè per desgràcia no coneixíem a les dues germanes, però si des de fa temps estiguéssim fent les coses com cal, no haguéssim evitat d'arribar a aquesta situació. Yo creo que las familias que sufren este tipo de situaciones no deben de pasar solas este proceso. Que acudan a los diferentes movimientos sociales, a los sindicatos de barrio, que acudan, o sea, que no estén solas, porque el problema de vivienda viene acompañado con problemas de salud, con problemas de salud mental. Crec que ara mateix no ens queda res per fer per les nostres companyes que s'han tret la vida molt lamentablement. Demanaria, sisplau, que féssim un minut de silenci en memòria de les dues últimes víctimes.